La felicitat, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Aquest programa es diu La felicitat. Ningú sap ben bé què és, però tots la recerquen d'alguna manera. Cada setmana aquí, en aquest programa, tenim un viatge, és un viatge d'una hora, un viatge, un itinerari vital. Coneixem un home o una dona i ens explica quina és la seva manera personal de viure. Comencem. Això és un viatge i no cal fer les maletes. No és una paraula que... S'han gastat moltes paraules, s'han fet velles. La paraula felicitat continua durant guerra. Escolta'm, quan fas arquitectura, quan fas poesia... Feia arquitectura. Feia, sí, ja ho sé. Jo sé que parles de que estàs jubilat, però em costa molt parlar de Joan Margarit com... Opa, com un arquitecte jubilat. Ja ho sé. Tot això és el seu univers. Evidentment, ha llegit Hannah Arendt, ha llegit Freud, Marx, Camus, Russell, Machado, Unamuno, Nietzsche, Plató... Tot aquest és l'univers que configura el cap, la sensibilitat d'aquest home que tenim avui aquí, el Norbert Bilbeny. Norbert, bon vespre. Per mi... La felicitat és una actitud, és un estat de, no de contentament, perquè, insisteixo, crec que es pot ser feliç i estar descontent, ser crític amb moltes coses i, per descomptat, amb un mateix. El Joan Margarit pot fer un poema d'aquest moment, eh? Una veïna que deixa uns llibres i un filòsof que agafa aquest llibre, em sembla un poema. Escolta, jo tornava al vespre de la facultat, anava vestit doncs, de carrer, I em van veure els veïns, m'imagino, ajupit. I devien agafant, dir, la crisi ha arribat a un moment terrible. El senyor Bilbeny agafant llibres. I veig això. La crisi és insuportable. I veig això, dic, escolta, jo me'l vaig endur cap a casa, vaig veure que estava net i tot plegat. Però Comas, a més Comas és un personatge intel·lectual, que en tenim uns quants a Catalunya, no? En Marc Galef, Alfons Seré, el doctor Ferreres, etc. Escolta, hi ha un poema d'aquest llibre que jo t'he demanat. Tu et vols llegir un altre, ja ho sé. Però hi ha un poema, ja ho he vist. Però jo et vull fer llegir un poema molt breu que es titula Balada de les penes. Com que l'altre és també breu, faré els dos. Val, però Balada de les penes, saps per què m'agrada? Perquè en un llibre que es diu Misteriosament feliç, un llibre que es diu Balada de les penes, home, em sembla interessant. I hi ha un moment en el que tu, en aquest llibre, per mi, aquí hi ha una mica de l'arquitecte i del poeta. Balada de les penes. En veure que ja no hi eres... Amb totes les penes juntes vaig fer-me un dolor de ferro. Perquè no es perdi també la part de tu que perdura, la nit va soldant en fosca tot el cercle de la lluna. Lentament la nostra vida va entrant en els meus poemes. Dintre d'ells t'esperarà. La felicitat, amb David Escamilla, a Ràdio 4.